salta el turó i hi ha una caseta. Què fas? Aprenent a llegir com a un lector expert. Molt bé, súper, molt bé. Per ser un lector expert cal dominar la mecànica de la lectura, sí. Però també moltes altres coses. Ah, sí? Sí, vols aprendre a fer una anàlisi crítica d'un llibre? Va, que jo et faig de guia. Segueix-me. Per ser bons lectors necessitem saber de què estan fetes les històries. Descobrim-ho al taller literari. Per ser un lector crític, en primer lloc, cal comprendre. És a dir, entendre, negociar sentits, fer hipòtesis amb tota la informació que ens donen les obres. Però quina informació ens donen? Tot compta, el text, la imatge, els paratextos, el llibre mateix com a objecte. I si em fixo en el text, la imatge i el llibre, ho tindré tot per a ser un expert. Home, no vulguis córrer tant, que s'han d'analitzar moltes coses. Com, per exemple, com està feta aquesta història? A partir de quins recursos? T'has de convertir en un mecànic, agafar un llibre i desmuntar-lo peça a peça. Els personatges, els llocs, els recursos lingüístics o visuals. I ara fixa't com encaixa cada peça amb les altres. Com un engranatge. Exacte. I en darrer terme caldrà valorar. Ens hem de posicionar, articulant una opinió fonamentada, podent argumentar el perquè de la nostra idea. Per exemple, m'agrada perquè és divertit. Això seria una opinió amb una argumentació bàsica. Però un lector expert hauria d'aspirar a alguna cosa més. No serveix, no m'agrada perquè és avorrit i quedar-se tan ample. Hem de posar consciència en allò que hem llegit, en allò que hem entès, en tots els elements que hem analitzat i intentar identificar per què una història ens atrapa o no, per quin motiu se'ns fa llarga o per què ens hi costa entrar. Tranquil, súper. Tots els llibres ens provoquen una primera impressió, una reacció emocional. A vegades de passió, d'altres de rebuig i en alguns casos de ni fred ni calor. Fins i tot d'un cert dubte. Ara bé, que un llibre no ens hagi agradat no necessàriament ha de voler dir que és dolent o que està mal escrit. Potser ens connecta amb alguna experiència que no ens fa sentir bé. O potser no l'hem acabat d'entendre. Sí, o potser l'estil ens desconcerta. O potser era una mica massa exigent en comparació amb tot el que havíem llegit fins ara i ens ha demanat més esforç que recompensa. O potser el nostre instint ha funcionat i el llibre no acabava de ser rodó i hi ha coses que grinyolen. Però el que ha de poder fer un lector expert és explicar per què un llibre és o no és interessant. Què vols dir? Si el tema ens interessa. No ben bé. Més aviat si la forma de tractar-lo i presentar-lo i allò que el llibre porta és interessant, nou, diferent de tot el que hem llegit abans. I la segona cosa que hem de veure és la coherència i l'excel·lència. La coherència? Això vol dir si l'obra té sentit o no? Exacte. Si té lògica, el sentit que tot té en un llibre. I saps què és l'excel·lència? Que és perfecte. Sí, la perfecció, la força, el domini que el llibre demostra en tots els àmbits. El text, la imatge, l'edició... D'acord, però com puc aprendre a valorar totes aquestes coses? Doncs llegint moltíssim, analitzant, comparant les obres. Si comparem, ens adonem dels punts forts i febles dels llibres a tots nivells. A tots els nivells? Sí, en l'àmbit formal, analitzant el domini de la tècnica, el registre, del gènere, de l'edició, o en l'àmbit discursiu ens podem fixar si l'estructura és clara i lògica, si hi ha ritme, si transmet, si té capacitat d'emocionar. I si tot i tenir una bona puntuació en totes aquestes coses no ens agrada? Bé, doncs pot ser per diferents motius, per exemple, que el llibre no acaba d'adequar-se als interessos dels lectors.
O, fixa't, per què creus que aquest llibre està escrit en lletra de pal? Perquè potser és un llibre per a infants molt petits. Exacte. Els editors saben que sovint és la primera tipografia que sabem llegir. El que passa és que no hem de pensar tant en edats com en lectors més experts i lectors que comencen, tinguin l'edat que tinguin. De fet, els bons llibres hi ha qui diu que no tenen edat o que ofereixen una lectura que t'interpel·la i et diu coses a vegades una mica diferents. Tinguis l'edat que tinguis. Quantes coses hem d'analitzar, no? Sí, però saps què és el més divertit de tot aquest procés? El què? Doncs compartir-lo, parlar molt i molt i molt i molt del que llegim, discutint, contrastant amb altres lectors. I com ho podem fer? És molt fàcil. Mira, fent tertúlies a l'escola o participant en clubs de lectura a la biblioteca o a la llibreria, anant a xerrades i a tallers amb autors. Prova-ho, se n'aprèn molt a llegir com un expert en aquests llocs. Molta sort en la teva pròxima lectura. Thank you.